Avui he plorat per tu i ni tan sol sé qui ets. Una més per omplir el racó dels nous perduts, en el forat de l'oblit, el buit de la memòria, el més cruel del món perquè no hi ha retorn de la terra oblidada. Avui he plorat per tu i ni tan sols sé el teu nom. Ànima d'insomni infinit, cos inert, derrotat per l'angoixa, abatut per la mort, tornaràs a la terra on s'acaba el dolor, on ja no hi ha esperança. Avui he plorat per tu i ni tan sols els conec, perquè jo no conec el teu riure com l'escuma del mar, no coneix l'onada que la va fer somiar i enlairar-se en les dunes i assecar-se a la platja. Tornaràs a la riba on la lluna no surt, on les vinyes no parlen i el vent que no s'amaga espargirà les cendres on la terra no sana, on s'acaba el dolor i comença la plana. I aquí, en la solitud de la memòria absent, avui he plorat per tu, infinita la llum, desconeguda en canvi. El poema es diu Avui he plorat per tu, és una elegía a Belina Benito. Fora salvació, el destí d'aquest cos, putrefacte de batecs, en dansa. Presa de l'esperança i una llibreria de contes. Un cor immortalitzat de pètals gibrats. Un rellotge emès de cicatrius i petjades esbojarrades per estacions de paraules insensates. No cal que tornis, no. I si fores amor, no desvariaries de la nit al dia, ni faries sagnar llàgrimes en rostres de remolls, tambor de segons, nit de llàgrimes, de Tripata Marraqui.